volta resistir es fa feixuc. Però la mandra es vens cada matí, aixecant-nos altre cop estem a punt. Aixecant-nos altre cop estem a punt. No donem... Hola, bon vespre a tothom. Tenim el nostre contacte ara mensual aquí amb els directes de preguntes i respostes. Aquesta setmana, una mica per tancar el juliol, ve especialment intensa per nosaltres i per vosaltres, seria el mateix nosaltres, perquè bueno, en parlarem avui abastament. Hi ha la conferència de Catalunya a la independència 5 anys després de la primera vaga de fam, no? Ho hem agafat una mica com a pretext, en parlarem després de la conferència. Bona nit, Montse. Important, qui pugui que vingui, perquè és... Bueno, cobreix dues peticions, no? De poder fer un sopar als que vingueu, encara que serà en grups de 10, però ja ho arreglarem, i fer una conferència que fa... Hola, Toni, que fa temps que no en fem. Per tant, seria dos en un. Estaria molt bé el que encara no ens hem posat cara poder-vos veure, hola, Pema, una abraçada, poder-vos veure dimecres. Parlarem en detall d'on ets i el Xavi ens penjarà això, no? Jo tinc aquí uns quants temes apuntats. Hola, Pau. I hola, Montse. Tinc aquí alguns temes, però amb la idea de parlar del que vosaltres vulgueu i això incidir, en parlarem potser una vegada o dos. Hola, Núria, de la conferència de dimecres. Va, anem fent una mica de temps. Jo tinc parlat de com ens orientarà el referèndum. No m'agrada gens l'orientació a l'obligació de vacunar-se, que va per sobre. Hola, Alberto, una abraçada, fa temps. Vull parlar de l'obligació de vacunar-se. No té res a veure amb el que un pensi del virus o amb el que un pensi de la vacuna. Estem parlant de drets humans respecte al que té a veure amb decisions sobre el cos d'una altra persona. I penso que seria una cosa on tothom hauria d'estar pràcticament d'acord, i si no, és perquè ja ens han tocat alguna cosa a dintre i no estic parlant d'eventuals manipulacions d'ADN. Vol dir que ens han tocat alguna cosa a nivell de valors, a nivell de pensament, perquè tothom hauria d'estar d'acord en que no es pot obligar ningú a vacunar-se. Bueno, seguirem parlant d'alguns articles de capdavant, si així ho voleu. Important, un fil a Twitter d'ahir on ens explicaven amb detall com s'ha desmuntat primàries o com el Joan Vives s'ha apoderat de primàries. Hola, Xavier, que ja ho té des del principi, però diríem seria la segona part. Hola, Cosme. Bueno, sobre algunes coses que anem descobrint de persones que tenen contactes reals amb els partits i que els hi transmeten unes coses en privat que si fossin públiques els tombaríem en 5 minuts. També vull parlar de Vicent Partal, perquè jo el coneixo segurament millor que molts de vosaltres. Farem una breu menció a la mentida, hi ha un tuit d'en Joan Sanz. I això del tema de les fiances del Tribunal de Cuentes i el dels incendis a Catalunya. Sobre la conferència, mireu, hi ha dues maneres d'accedir-hi. Una presencial, gratuïta, al Col·legi de Periodistes de Barcelona, que és de Rambla Catalunya 8, amb una limitació de 50 persones. Però es dona el fet que, com que hem fet reserva prèvia i com que a part es pot veure en directe des de casa i som a les dates que són, ara, haver-ho volgut fer, hem volgut assegurar tant que no hi hagués ningú que vingués allà. L'últim cop que ho vam fer, vam tenir overbooking, mira, és el 10, no el 8. Que el fet de voler apuntar-se prèviament i això, ara, que no fos que ho féssim al revés i no ho omplim, no? Per tant, animar-vos a tots els que ens dieu que voleu anar a sopar o que ens hem de veure o que ens hem de posar cara, que aprofiteu dimecres, perquè a part tenim en Lluís Botines, tenim el Gerard Aimí, que està en aquesta lluita des del principi, però encara que el coneixeu bastant menys que a mi, jo també hi seré. I tindrem un vídeo que cal agrair a en Jordi Gispert, que és el coautor del llibre de Traïció a la independència, val? I que ha preparat un vídeo que li agraïm des d'aquí, pendent d'agrair-li personalment. Si entreu a directe.cat, directe68.cat, hi ha tota una sèrie de material que el Xavi ha agrupat i preparat específicament, que té a veure amb les vagues de fam, amb la conferència
hi ha la mentida també, hi ha com m'inscrius a la conferència, el Xavi realment. D'acord, però no està entès, però els que no sou de Barcelona ho podeu veure en directe, però llavors sí que us demanem que en la mesura de lo possible escampeu més que mai els enllaços perquè tinguem molta gent veient-ho des de casa. Fer aquesta conferència és un esforç logístic i econòmic per Directe 68. Per tant, com cada cop que fem alguna cosa, ho hem de mirar de rendibilitzar, diguem-ho, al màxim, no? Llavors, els que pugueu venir ens podrem posar cara i ulls, però com dic també amb Lluís Botines i amb altra gent que assistirà, que val molt la pena saludar-los, que assistirà, diguem, com a públic. Per tant, els que pugueu, veniu, que ens posarem cara i podrem anar a sopar després i avançar. Els qui no pugueu, que mireu de veure-ho des de casa i escampar-ho al màxim. Però serà, no serà mirant enrere, essencialment, ja no va ser la que vam fer fa 2 anys. Ara el tema és constatar, almenys la part que em toca a mi, és constatar quantes coses que vam dir han passat, quantes coses hem fet i com entre tots farem la independència. Aquestes són més o menys les tres. I bueno, que cal trencar la censura. Aquests una mica són els quatre eixos dels que parlaré jo. Jo. D'acord? I amb moltes ganes de fer-la i moltes ganes de donar empenta a la gent d'aquest país, no? Hi ha un cert desànim que és normal perquè no fa molta pena tot el que és oficial, no? Tot el que és a dintre el show de Truman. Clar, hem d'entendre que aquest show de Truman, que és el procés, va tenir una fase d'il·lusionament que és fins al 2017. Però el guió, clar, hem de tenir en compte que la pel·lícula El procés és una pel·lícula espanyola que té final feliç pels unionistes. Llavors, sabeu que moltes pel·lícules, clar, fan un gir, no? És a dir, sembla que acabaran malament, però acaben bé. Però quan s'entén que els directors són Espanya i no Catalunya, clar, és a l'invers, no? És a dir, aquí anava malament per ells fins al 2017, la pel·lícula, i des de finals del 2017 els hi va millor. I ara estan mirant d'acabar la pel·lícula matant la independència per un temps. Aquí és on els hi ha sortit Directe 68, que fa el paper que el show de Truman fa ara Natasha McElhone, que no recordo com es diu la pel·lícula, que li diu a Truman que és una... Val? El show de Truman hagués pogut durar 20 o 30 anys més si no fos per la noia que li diu la veritat. El show del procés, hi hauria més gent creient-se'l si no hi hagués Directe 68 que porta anys explicant-ho. Total, el que hem dit. Podreu saludar el Lluís, el Gerard, veureu el vídeo, el veureu igual des de casa, no farem aquí trampa i podem anar a prendre un mos després quan ens veiem, d'acord? O sigui, el primer punt que us volia comentar és això, i si us plau, escampeu també la convocatòria, és a dir, no només escampar la conferència en el moment. Nosaltres hem fet una petita campanya de promoció a Facebook. Si veieu l'enllaç, si us plau, compartiu-ho a grups indepes per assegurar que tinguem el màxim de les persones que ens permeta la situació aquesta tan rareta que estem vivint. Hola, Graciela. Pel que té a veure amb la conferència, no em comprometo que no ho tornaré a parlar al final, però de moment ja hem fet explicar la conferència en primer lloc. Estic fent temps també esperant preguntes concretes que em vulgueu fer, eh? Jo no sé si és el vostre cas, però jo en tinc els nassos plens d'indultats en totes les combinacions possibles. D'un amb un, de dos amb dos. Necessitaríem un matemàtic per fer-hi tota la permutació de com es poden combinar nou elements indultats amb nou elements exiliats, a veure quantes combinacions possibles hi ha de dos amb dos, de tres amb tres, diferents d'ells, no? I fa una mica de vergonyeta. Jo ho he fet, n'he parlat al meu Twitter. El Rull fent ponting. El Turull fent la travessa. El Cuixart va de pregoner o d'anunciador, em sembla, perdó si dic malament, de les festes de Gràcia. El Junqueras, a Galícia, explicant-nos allà que la seva via és la més ràpida.
qualsevol diria, o sigui, la més ràpida, els que no poden dir que són els més ràpids són els d'esquerra. Tu no pots presumir a l'hora de ser que fa 90 anys que ets independentista i dir que la teva via és la més ràpida, Junqueras. És una cosa o l'altra, no? Perquè si sou els que fa més temps que hi sou, segur que la via d'esquerra no és la més ràpida, que amb 90 anys no ha arribat. I tot això per seguir portant-ho a la via emocional. Nosaltres som persones molt emocionals. Jo penso que estem aquí perquè ens emociona fer la independència de Catalunya i fer el millor país del món. I treballem per fer la independència i també estem fent algunes gestions que cada cop han de ser més no a la vista, perquè això va seriós, per fer el millor país del món. I estem segur que aquest poble farà el millor país del món. Per què? Perquè serà l'únic país del món que podrà desmuntar l'engany al que ha sotmès. Tots els països del món viuen enganyats pels seus governs. Tots. Tots els països del món, diria jo, viuen enganyats pels seus governs. Uns més i altres menys. Els que són països que a sobre d'estar enganyats pel seu govern estan ocupats per l'estat del costat, pitjor. Per tant, hòstia, aquest, mira, tu hi vas coincidir. Sí, però aquest tema de fer-los malbaratar energies forma part essencial del pla. Si tots els diners que s'han gastat en el procés, no, no tots, no, una ínfima part dels diners que s'han gastat al procés, il·lusions, temps, s'haguessin dedicat a desmuntar el procés i fer la independència en directe 68, seríem independents ja fa un grapat d'anys. Ells necessiten moure-ho a nivell de budells, a nivell d'emocions. Ho han convertit en un Barcelona-Madrid perquè no pensem. Perquè no pensem. Quan hi ha tot el merder dels incendis i els hidroavions de la Catalunya Nord, però que deuen ser de titularitat francesa, que l'estat espanyol no els demana, funcionat és i ha de ser com el gres del Camp Nou. I ja hi tornen a ser. La clau ha de ser la gent. Per tant, bueno, els funcionariats no sé si són els que tenen major prioritat per fer la independència, d'acord? Dependrà de quin funcionari i de quin nivell. Però sí que entenem que hi haurà, no sé si funcionaris, però sí que de gent de nivells intermedis que haurà d'explicar el que sap, perquè anem més ràpid. Per tant, bueno, el tema d'indultats és un engany dels grossos. Avui llegia... Hola, Daniel, avui llegia... La Bassa és dient que som conscients que no hem guanyat. Com que som conscients que no hem guanyat? I tant, que hem guanyat. Però ens ho veu prendre. Llavors, quan es parla dels incendis i ens emprenyem perquè Espanya no envia no sé què, escolti, em puc emprenyar jo perquè no hi ha els hidroavions. Podeu emprenyar els que esteu aquí. Es pot emprenyar tothom, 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 menys els que tenien responsabilitat de fer la independència i la van impedir. És una presa de pèl ofensiva que Laura Borràs, que el 2018 era diputada al Parlament de Catalunya i que ara és presidenta del Parlament, que podria convocar per declarar la independència demà, es dediqui a fer tuits plorant perquè Espanya no vol demanar els hidroavions. Ella no hi té dret. Com no hi té dret Puigdemont, com no hi té dret ningú dels que podem sortir de la presó espanyola es limiten a plorar perquè no els agrada el sopar de dintre la presó. No hi ha dret. Però és que no s'atrevirien a insultar la nostra intel·ligència si no... Que ho devem ser nosaltres, de funcionaris. Que ho devem ser... Ah, nosaltres, hosti. Estàs molt mal informant. No dic mal informat perquè... Ja ens coneixem, Gres, com a mínim et podries canviar el perfil, jo penso, ja que entres a rebentar sovint. L'actitud d'acció nosaltres, home, quan tens en compte que lluitem contra quelcom que ningú ha pogut tombar mai, quan tens en compte que hi ha una censura galopant que ha permès que hagin estat a punt d'assassinar-nos sense que encara ens coneixi molta gent, doncs... Què vols que et digui? A nosaltres ens agradaria anar més ràpid, també. Però si tu mires tot el que hem fet, bé, que no t'ho vols mirar, perquè la teva funció és rebentar, però vull dir que haver constituït un partit,
fer el documental, fer el llibre, fer Radio Edrian, fer 140 escaig directes, fer 20 conferències, fer dues vagues de fam, superar un segrest, tortura i intent d'assassinat, fer entrevistes a mitjans internacionals, fer uns quants àudios, fer cançons com ens han fet, fer vídeos que facin vincular a nosaltres, fer un manifest impecable que si no estéssim en mans de traïdors hauria portat a la independència i ser els únics que van parlar d'unitat per fer la independència ja a la reunió organitzada per Dona i Perficiam. Si nosaltres anem lents, no hi ha hagut res que hagi sigut una possibilitat de fer la independència a Catalunya de fa no sé quants anys. Per tant, aquí el que es tracta és de no equivocar-se. Quan un és conscient de la importància de la censura i que fa que només projectes amics d'Espanya puguin entrar al Parlament, el que no farem per donar-vos gust als trolls és precipitar-nos. Ho heu intentat fa 8 anys que ens precipitem i no ens n'heu sortit. No sé quin defecte mental o de pensament us porta a pensar que si porteu 8 anys intentant que ens precipitem i no us n'heu sortit, no sé què fa pensar que entrant en un perfil que ja és un perfil que ja sabem que és de rebentador com el teu Gres, puguis pensar que ara tindrà algun efecte. Per tant, ja pots bordar tranquil. Però, Toni, això és perquè continuen pensant encara, ni que sigui amb la pinça al nas, que aquests indultats i això són els seus. O sigui, fins que no es trenca la censura, bueno, aquesta és una altra. Fins que no es trenca la censura, clar, és molt complicat. Perquè es pot lliurar algú com per tal, perquè no el coneixen com nosaltres, després parlem de per tal. Per tant, no. És un plantejament de sí que hi ha moltíssima gent que vol la independència, però creu que li portaran Puigdemont o Esquerra o les CUP o aquesta gent. Sí que hi haurà un moment complicat quan hi hagi gent que hagi de triar entre independència o Puigdemont. És a dir, quan entengui que Puigdemont és el contrari a independència, jo penso que seria falsejar la veritat, no assumir que hi haurà persones que tindran un trauma gros. Però jo penso que és una cosa que hem hagut de vèncer les persones i mirar de deixar de dir gent, perquè hi ha persones de molts tipus, hi ha persones que deien que no creien en nosaltres i que ara volen parlar amb nosaltres a veure com poden involucrar-se activament, i això ens passa sovint. Sí, però això és la dissonància cognitiva, però això té a veure tot amb el... té a veure amb trencar la censura, cosa que en parlarem a la conferència, però per trencar la censura és o aconseguir una entrevista en un entorn internacional, que és difícil perquè tots els entorns estan controlats, o trobar una persona notòria que ens doni suport, també a nivell internacional, que ens doni suport, diguem, de difusió, o trobar finançament per poder fer coses que no detallarem aquí perquè no som tan rocs. I això, amb perdó, també depèn de com... I és una cosa que no depèn de nosaltres quan trobarem la persona o una d'aquestes tres. Hem fet entrevistes, però amb mitjans minoritaris, un cop a Argentina, als Estats Units, però no, és complicat. És complicat perquè en principi estava previst que el que estem fent fos impossible. És a dir, em fa molta gràcia qui no està a dins, i com és errada, segur. Però és que estem fent una cosa que no estava previst que la fes ningú. O sigui, quan això, quan el 28 de novembre del 2010, amb l'entrada de Solidaritat Espanyola al Parlament i la mort civil de reagrupament, les possibilitats d'independència a Catalunya eren zero. Els espanyols que controlaven el procés consideraven la possibilitat d'independència zero, perquè tenien tots els mitjans, tots els partits i ho tenien tot.
I ells no calculaven, consideraven possibilitat zero, insisteixo, zero, no una entre mil, zero, que hi hagués un grup de gent disposat a enfrontar-se a tot, i tot és tot. I que aguantessin 8 anys i que anessin creixent amb dificultats i que fessin totes les coses que hem fet, ho consideraven possibilitat zero. Per això, gent del règim fent-se passar per amics meus em deien que ho deixés córrer. Primer, que nosaltres no podríem, i segon, que la gent era imbècil. Em van dir això el desembre del 2013. Que no podràs perquè et rebentaran família, feina, diners i et tancaran al psiquiàtric i, a més, la gent és imbècil. Aquest és el resum del sistema. El sistema considerava impossible la independència de Catalunya a partir del 28 de novembre del 2010. Hola, Enrique. Abrazos calorosos. Ara, en aquest moment, si podrien ser abraçades fresquetes, t'ho agrairia, perquè aquí fa molta calor. D'acord? Un abrazo, Enrique. Llavors, sobre el sí, lent, tal... Bueno, de vegades, quan ens adonem, de l'altra banda hi ha milers de persones, milers de milions d'euros i tots els mitjans de comunicació. I de vegades aquí a primera línia som, perquè una cosa són els milers de persones i que són herois. Cada persona que escampa material, cada persona que obre la boca per defensar Directe 68 són més herois que els que estem donant la cara en primera línia. I de vegades es cansen perquè són humans, de vegades es cremen i desapareixen, no van i tornen, perquè són humans. I això és molt difícil, és voluntari, no és per anar a guanyar diners d'alcalde de no sé on, i és enfrontar-se amb gran part del teu món. Per tant, mira, se'm posa, tot i la calor que fa, se'm posa la carn de gallina. No, mai sé com s'ha de dir carn de gallina o pell de gallina. A veure si algú m'ho aclareix, perquè sempre em creu. Val? Se'm posa la carn o pell de gallina pensant en les persones que desinteressadament donen vida a aquest projecte, d'acord? Per tant, sí, ràpid, no ràpid, tal. Estem fent una cosa que està previst que fos impossible. Estem enfrontant la mateixa gent que va rebentar Xirinacs i reagrupament. Xirinacs el van trinxar entre Convergència i Esquerra. Reagrupament el van trinxar entre Convergència i Esquerra. I nosaltres ens intenten trinxar entre Convergència i Esquerra. Però no se'n sortiran. Per tant, m'he allargat una mica, però no... També té nassos que els que fan una cosa jugant-se la vida, que està previst que fos impossible, haguéssim a sobre d'anar lo ràpid que a algú li pot semblar que hem d'anar. La resposta seria no fotem. Coses, jo no veig preguntes, eh? Sí, David, hi ha gent que s'implica. És una resposta a què que he dit concretament? No, vull dir que, no, però evidentment que hi ha persones que s'impliquen, però dic que a nivell de lluitar, a nivell d'estat major, per dir-ho d'alguna manera, hi ha vegades que ens trobem amb decisions que hem de prendre entre 4 o 5, perquè som els que estem en el dia a dia i necessites tenir tota la dedicació, i necessites que quan truques al telèfon és algú que hi és, no? I de l'altra banda tenim la brutalitat del que tenim. Sí, Vikenology, mira, és molt interessant això, perquè però és una errada, però és que estem condicionats. És a dir, estem... Ara parlem del Partal. Saltaré l'ordre que tenia. Però acabo això perquè és important. Estem condicionats i naixem a dintre un zoo. Núria, és veritat, ho saben, però ells compten que la censura i el matxaque que ells fan permanentment de les coses adormi la gent. O sigui, la seva dificultat és que els que es desperten més ràpid puguin impactar sobre la resta. Llavors, sí, sí, el tema és que creure que gent que viu divinament amb el sistema actual seran els que lideraran... Hola, Dave, Fonsemo.
que se m'acumulen. Llavors, sí que subestimen a la gent i ells són arrogants i per això repeteixen actors i fan errades. Pell de gallina, d'acord. Mirarem de recordar-ho. A veure, què em deixo? Pensar que persones que viuen magníficament bé ara lideraran la independència és al·lucinant. Per això ens han fet pensar... Per això ens han fet pensar... Perdó, és que... Ila Dacis, David Novespre... ara estic una mica col·lapsat. A veure, què em deixo? El Partal Tudec, Cosme, ara hi anirem. Sí que la censura té molt a veure, Dave Zemmock. És que no, clar, no tenim societat civil, tenim moltes bones persones, però el sistema ocupa tot el que és estructura civil, com és normal. I que hi ha una crisi d'identitat i de valors, també. Però per això jo penso que hem de trobar la manera d'ajuntar-nos, independentment del que pensem en moltes coses. A Catalunya l'única solució per anar cap a una recuperació d'identitat i de valors és fer la independència i després l'orgull que ens donarà haver tombat aquest sistema ens farà recuperar identitat i valors. Sobre Partal, sí, a veure, tornem, perdó, és una cosa, diuen, quan diuen, hòstia, que sou egocèntrics o això, mira, hi ha un tema important, em sembla, era Arquímedes que deia, dona'm un punt de suport i mouré el món, no? Què ens hem trobat als dies 68? Que tot allò en el que creiem era mentida, no només era mentida, sinó que és de l'enemic. Aleshores, jo diria que el problema precisament és que tothom hauria de ser més egocèntric, egocèntric, en el sentit de posar-se en el centre de les coses. És a dir, tolerem coses de Puigdemont o Junqueras que nosaltres mateixos no ens toleraríem. Sigui, algú seria capaç de dir, ai, em vaig aquí... Jo no tindria nassos de ser la persona que ha de ser president de Catalunya per fer la independència. Jo no tindria la manca de vergonya que té Puigdemont de parlar en premsa internacional i dir, ai, sí, ens vam equivocar quan no la vam declarar el 10 d'octubre. Això és inacceptable. I són coses que jo estic segur que la majoria de persones que li ho toleren a Puigdemont amb si mateixes no s'ho tolerarien. Per tant, ens han generat una distorsió mental molt gran. Quan toleraríem? No sé si va esborrar el tuit perquè a mi em va bloquejar. O sigui, no, ho tinc difícil per saber si ho va fer perquè ens va bloquejar a tots, però encara que l'hagués esborrat, tu el vas treure d'allà, no, Marcel? Allò del Partal. I torno. Partal ha escrit un editorial fa 2 dies perquè un llibre que s'ha publicat diu que no hi va haver govern el 2018 fins que no li van demanar permís amb ell i tal. I ell fa, quan fa de tant en tant, fa un editorial parlant de codi deontològic i del periodisme i de tot això, que com que la majoria de gent no coneix per tal, doncs és obligatori explicar-ho. Qui hagi llegit el meu Twitter i ja em coneixi pot anar a fer encreuar 5 minuts i torneu, val? Però ho he explicat a Twitter, però com no som els mateixos aquí, ho explico. Jo vaig passejar per Escandinàvia ara fa 10 anys, el juliol del 2011, amb la samarreta de VilaWeb que deia Make no mistake, I'm Catalan, so I'm not Spanish. Té una manca de... no ens hi posem, però té una paraula que no hi va, però és igual. I jo me la netejava a mà perquè a totes les ciutats principals que vam fer, Oslo, Bergen, Göteborg, Estocolm i diria Malmo, poder-la dur posada, perquè com era en anglès, a més, molta gent tingués idea d'aquest missatge. És a dir, que jo també he estat, jo també he sigut aquest independentista bona fe que quan va pel món mira d'explicar a Catalunya de la manera que pot. Per tant, no puc fer altra cosa que respectar i estimar aquesta gent que fa aquestes coses perquè jo les he fet molt temps. Per tant, en res de la nostra postura hi ha cap superioritat ni ètica ni de cap tipus ni intel·lectual respecte a la gent que acompanya el turull o que aplaudeix perquè l'altre salta de no sé on. Perquè nosaltres, molts de nosaltres ho hem fet, d'acord? Per tant, no, ho dic això perquè no tinc cap animadversió per tal. Tant és així que quan al desembre del 2013 me n'adono que la pregunta trampa de la consulta, que havia de ser un referèndum i ja ens el van robar,
Això requeria que haguessin de plegar Mas, Junqueras i Forcadell. El primer lloc que vaig és VilaWeb, i aquí VilaWeb ja em cau als peus, perquè és una de les coses... He viscut coses molt surrealistes aquests anys, però aquesta és una de les que més. Quan parlo amb la recepcionista per parlar amb el portal d'aquest tema, ella truca a ell, diria que no, però jo el tenia a la vista, ell, i no recordo que agafés el telèfon. Hola, Ari. I la recepcionista, tremolant-li la veu, em diu que el portal no s'hi pot posar perquè està reunit. Amb la pega que jo veig a Partal sol, com a 7 o 8 metres, Partal em mira els ulls i jo el miro amb ell. Imagineu quina vergonya. Algú li fa dir a la recepcionista que el Partal està reunit quan el Partal està sol amb una peixera de vidre mirant-me i jo mirant-lo amb ell. Em passen amb l'Assumpció Maresma, jo li explico tot i li dic que la situació per mi és una mica complicada perquè em poden passar coses, coses que òbviament m'han passat, com sabeu, i ella intenta calmar-me, però des d'un nivell professional lamentable. Primer contacte amb VilaWeb. Segon contacte amb VilaWeb, al cap d'uns mesos, tot i com ens van anar el primer cop, amb la Dèlia i anem i els expliquem tot el tema de la tupinada a Escòcia, el que heu vist a la mentida. I allà un redactor seu ens tracta com res. Bueno, porta'ns-ho tot. Diu, què vol dir porta'ns-ho tot? Si t'ho acabo d'explicar tot, què vols que et porti? Total, VilaWeb per això no ha publicat res. Jo no sabia en aquell moment que Partal l'havia endollat Puigdemont al món molts anys abans i no sabia que Partal, publicant l'Atlas de l'Europa de no sé quin any, deia que la Catalunya independent seria Barcelona, Girona i Lleida perquè Tarragona s'havia de cedir als espanyols en la negociació. Això està publicat per Partal i està publicat en la biografia del president Carles. Està publicat allà. Partal abogava per una independència de Catalunya de tres províncies. Com ho sentiu, Partal? A partir d'aquí, Partal no ha parlat ni de les falses vagues de fam d'aquests tres, ni han parlat de les falses d'UI, ni ha parlat de res de les veritats fonamentals de Catalunya dels darrers anys. Però malgrat això, una persona vinculada a nosaltres en aquell moment, ara no ens veiem tant, va demanar una entrevista a, quan la segona vaga de fam de l'1 d'octubre del 2019 ho va demanar a VilaWeb i van dir que ja em trucarien o que ja ho coordinaríem pel dia 19. No sé si pensaven que m'hauria mort o cansat en 19 dies. Lo normal, si comença una vaga de fam a dia 1, és que no... és que t'atenguin el dia 2 o el dia 3, no? I clar, el normal d'aquestes coses és comprovar-ho. Bueno, arribat el dia ni em van trucar ni res. Nosaltres quan vam demanar per què... Bueno, resultes, el Partal a Twitter va mentir dient que nosaltres no ens havíem presentat a l'entrevista. O sigui, tu fas una... No és que es mirés una peixera. Una peixera on jo treballava abans és la típica sala aquesta que és tota de vidre i de dintre i de fora es veu tot. En això li dèiem una peixera. Ell seria... No és de dir besuc, tampoc, però seria aquest cas, no? Llavors, per tant, imagineu, o sigui, nosaltres fem una vaga de fam i hem sobreviscut el que hem sobreviscut a la primera i tenim possibilitats d'anar a VilaWeb i no hi anem, no? Per tal, menteix dient que som nosaltres els qui no ens presentem. Per tal, delinqueix dient que sóc un farsant que no he fet vaga de fam quan tenia en Jordi Pradillo de metge. Hola, Albert. Garantint que era vaga i mentint, difamant. I hi ha l'última cosa. L'última cosa és que per intentar demostrar una cosa que no va poder demostrar perquè va mentir, perquè ja el que hi havia era el meu mòbil, s'atreveix a donar el meu mòbil per Twitter. No sé quants seguidors té per tal i no puc mirar perquè ens va blocar a tots. Llavors, per tal és com... Però ho hauríem de tenir molt clar. Tots els partits polítics i tots els mitjans de comunicació d'un país ocupat fa 3 segles treballen per l'ocupant. Hosti, deu ser poc pedagògic i això ja no es deu fer, però a veure si hauríem d'escriure 1.000 vegades. En un país ocupat fa 3 segles, tots els mitjans de comunicació i partits polítics del Parlament treballen per l'ocupant. Doncs aquest és per tal, i que surti la República. República, si no m'equivoco, va fer una entrevista, l'altra ens la va fer la Judit Covenya, l'única entrevista sobre el llibre Traïció a la independència, i es van negar a emetre-ho després dient que les persones de les que havien parlat no es podien defensar.
O sigui, és l'únic cas a la història, aleshores tots els programes d'entrevista haurien de ser en directe. Perquè, clar, quan tu parles d'algú, com que no s'ha pogut defensar, bueno, al·lucinant. Doncs el director de la República avui també fa un editorial defensant per tal. Curiós, eh? Dos que haurien de ser competència, un defensant l'altre. Aquestes coses que només passen a Catalunya. Doncs gràcies a tu, Albert. I resulta que aquest Joan Puig, que és el que va entrar amb el carnet d'identitat a la boca a la piscina del Pedro Jota, que és el primer que va muntar, bueno, que és el que va agafar la direcció del directe.cat, que ara és el República, en substitució d'Oriol Junqueras, val? És a dir, Esquerra de tota la vida, va marxar corrents de la Dèlia i de mi quan li vam dir que el procés era mentida. O sigui, vaya dos pájaros. O sigui, un tio que marxa corrent de nosaltres quan li diem que el procés és mentida l'any 2015, és director de diari. No sé si té el graduat escolar. I defensa l'altre, que és un tio que diu que la independència de Catalunya han de ser tres províncies i que, amb el que us he explicat, n'hi hauria d'haver prou per veure que és mala persona, mal periodista, delinqüent i còmplice de genocidi del poble de Catalunya i de terrorisme d'estat, pel que m'ha fet a mi. I aquests són directors de diari, tinguts per independentista. Llavors, per tal, clar, qui l'ha conegut... hi ha una cosa fonamental, jo penso, que serveix a la vida, també. Bé, una de les coses que he après en aquest camí és que les persones que estimo és perquè hi he parlat i hi he conviscut. Admiro el Xavi perquè he conviscut amb ell. No perquè, o sigui, qualsevol cosa que em diguin del Xavi, si em diuen una cosa dolenta del Xavi, com que no encaixa amb el que jo el coneixo, bueno, per què admiro el Xavi? Perquè el coneixo i perquè l'he vist en situacions difícils. Igual que admiro el Gerard. Igual que admiro el Lluís Botines. Per què? Perquè hi convisc, perquè hi visc. Ja no admiro ningú que només coneixo per televisió, perquè ja m'he adonat que la televisió és un rentat de cervell automàtic. Llavors, Turull ha fet el ridícul davant meu, com l'ha fet Jordi Sánchez, com l'ha fet Forcadell. Aquests dies he descobert, imagineu, conversa privada amb Carme Forcadell el desembre del 2013, dient-li que l'ANC ens havia traït i que aquella pregunta era indigna i dient, bueno, ara tindràs raó tu i estarem tots equivocats. Doncs mira, jo tenia raó que tots éreu traïdors. I tinc la conversa escrita. Carme Forcadell intentant prendre'm el pèl el desembre del 2013. És a dir, no és la presó que els ha tornat traïdors. Eren traïdors abans. Molt important un article que va publicar CatDavant on explica com l'estat espanyol va tenir molts anys a la presó un infiltrat a ETA i que ni el jutge que el va condemnar. Parlaràs amb el... Sí, tens el teu canal. Sí, parla-ho amb el Gerard o amb el Xavi, perquè jo no porto els temes d'organització. Llavors, sí, doncs érem nosaltres que teníem raó i tots ells no tenien raó, no és que no tinguessin raó. És que tots treballen contra nosaltres. Algun tema més abans de hagi d'estirar jo? Encara estem liats amb lo de les fiances del Tribunal de Cuentas. Hòstia, això tot molt raro com sempre, no? Ens diuen que ho farà un banc però després ho faran ells i se n'adonen després que no hi ha cap banc que ho farà. Però si, ostres, si resulta que hem posat un altíssim mal càrrec de... Perdó, un altíssim càrrec de la Caixa a conseller d'Economia, i aquest, abans de fer el decret, no sabia que els bancs no ho farien. És tot comèdia. Des del primer moment van decidir que ho avalaria l'Institut Català de Finances. Però, volien que no hi hagués gent que s'hi posés d'ungles, perquè és dubtoset, això. I dos, volien omplir la Caixa de Solidaritat. Han estat jugant a despistar tot aquest temps, els de Madrid i els de Barcelona, que treballen junts, perquè la gent vagi omplint la Caixa de Solidaritat. La feinada que tindran... La feinada que tindran tota aquesta gent quan el poble de Catalunya sabrà la magnitud de l'engany que han rebut. Que no tinguin ganes que facin puenting lligats per un altre lloc que no sigui el pit o l'esquena. Alguna gent, eh? Nosaltres ja hem dit altres vegades que sortirem a defensar-lo si cal,
perquè puguin ser jutjats pels tribunals de la Catalunya independent. Però vaya conya més marinera, ara l'últim, que estan pendents si els hi accepten o no, i així ens van tenint entretingut el cervell uns quants dies. Dels principals d'aquests, no, perquè jo no sóc especialitzat en aquests, no és el meu cas. Val, Pedrós sí, però ja ho hem explicat moltes vegades. Pedrós, com a metge de la falsa vaga de fam de Turull, Rullfort i Turull, Rullfort i Sánchez, ell en si mateix desqualifica la versió oficial, perquè és una persona que ha mentit a tot Catalunya amb un tema molt important. Llavors, és una vegada més que no ho sàpiga tothom. És a dir, si tothom sapigués que aquesta persona és un mentider, o sigui, si tothom sapigués que Jaume Pedrós té la credibilitat del Dioni, no permetríem que els nostres drets i salut estés en mans del Dioni, oi que no? Doncs Jaume Pedrós té la credibilitat del Dioni o menys. Perquè l'altre és un lladre, però aquest ha mentit a la cara a milions de persones. Per tant, no cal ser negativi, no cal ser negacionista ni cal ser res d'aquestes etiquetes que s'inventen per tenir clar que una persona que ha mentit a tot Catalunya sobre un tema fàcilment comprovable, que aquesta persona sigui un dels portaveus fonamentals de la versió oficial del tema virus, no se l'hauria de creure ningú. Si no te l'has de creure ningú, aleshores t'has de començar a plantejar coses. Però d'aquest de Pedrós només, perquè els altres no tenen un recorregut, diguem. Mitjà, diuen que el seu germà està en una empresa que fa test, val? I d'Argimon i Mitjà, el que és molt fort, és que un diu que ja s'hauria de prohibir l'entrada a restaurants i l'altre que encara no, perquè encara no s'ha pogut vacunar tothom. O sigui que és un engany que ja ens va ensenyar Paul Watzlawick, que és la il·lusió de l'alternativa. O sigui, en comptes de parlar de defensar els drets humans i que en principi la Constitució dels Espanyols diu a l'article 14 que no es pot discriminar ningú per tota la sèrie de raons, inclòs opinió i etc. Per tant, no es pot coaccionar ningú a que es vacuni. No es pot. Ho diu la seva maleïda Constitució. O sigui, ells no poden. I els d'aquí que s'abaixen els pantalons amb els d'allà, tampoc. Llavors, insisteixo, i és un punt que tenia apuntat aquí. Això no va de si un es creu la versió oficial del virus o no. Ni va de si un es vol posar la vacuna o no. Això va de respectar els drets humans de les persones que decideixin no posar-se-la. I el problema és que això hauria de ser universal. La creença en això hauria de ser universal. I que no només no sigui universal, sinó que tinc la impressió que és minoritària, que la majoria de gent creu que es pot obligar a qui sigui a posar-se una vacuna, que qui en sap més diu que no es vacuna, que diuen que no garanteix, i que ara diuen que t'has de posar una tercera dosi. Això ho explicava Catdavant també. Cito Catdavant perquè no llegeixo més coses. O les llegeixo i m'emprenyo. Quan llegeixes segons quin tipus de coses que són per prendre el pèl, no? Bueno, Donec Perficiam, bueno, el que pretenen va ser ajudar a Front Nacional a poder-se presentar eleccions. I no sé si no hi havia la intenció que Directe 68 s'equivoqués i entrés en alguna jugada raríssima dels espanyols, els pot, etc. D'acord? Nosaltres, jo recomano a tothom que senti els àudios i els vídeos d'aquella cimera i veure que per una banda hi ha un manifest impecable que el fa Directe 68 i uns missatges que els sostenim absolutament. I veureu altra gent que diu que se n'ha d'anar a altres reunions, veureu grupuscles que parlen des del carrer i se'ls hi mora la bateria, veureu Catalunya Acció, bueno, ara és Força Catalunya aquest mes, renyant Costa, però després demanant llocs, al·lucinant, vergonya. Veureu Josep Costa, que està parlant una bona estona amb gent del Front Nacional, i que després menteix dient que no sabia que hi eren. O sigui, em sembla, no sé si ho té amb el Xavi, però els àudios i vídeos de la cimera de Dona i Perficiem, que has dit tu, Toni,
Són bastant exemplificadors que l'únic partit que vol la independència de Catalunya és Directe 68. I ho demostra fent un manifest que és impecable i ho demostra anant a la cimera i dient el que la majoria d'independentistes vol. I quan cap partit, cap partit i cap mitjà principal parla del manifest, és la constatació de que no són independentistes. Hola, Gabriel. Però jo penso que hem de... Jo penso que dir que la majoria de vacunats o mora no tenen problemes molt greus, jo penso que no ho podem dir en aquests números, Antonieta. I Gabriel, jo no parlaria dels cervellats submisos i... Però el panorama és el que tenim. Jo, i jo no sóc qui per donar lliçons d'això, però són el nostre equip. A mi una de les coses que em trenca el cor és que per fer la independència necessitem tothom que es vacuna i tothom que no es vacuna. Perquè la visió sobre les vacunes no pot ser un factor. Perquè necessitem tothom que vol la independència i que té la capacitat de consciència intel·lectual o el coratge per assumir que hem estat enganyats i que tots som traïdors. Si en aquest doble salt mortal hi hem d'afegir ser de dretes o d'esquerres, ser pro versió oficial del virus o contra o tal, la independència és impossible. I nosaltres ens hi vam posar per fer la independència, no per fer coses impossibles. Sembla que vagi de donar l'organisme a la ciència en vida i a qualsevol edat. No t'acabo d'agafar. No sé si la CUP desapareixerà aviat perquè no tinc bola de vidre. No sé quins són els plans del director guionista d'aquesta pel·lícula, d'acord? La CUP es mantindrà mentre sigui útil a Espanya. Mentre la CUP sigui útil a Espanya, seguirà existint. De la mateixa manera que Solidaritat, creada per Espanya, va existir mentre va ser útil. Quina utilitat li van donar a Solidaritat? Rebentar reagrupament. Quan reagrupament no va entrar al Parlament, de seguida van rebentar Solidaritat. I ara molta gent dels que ens van fer entrar a Solidaritat estan llepant la part del darrere de Puigdemont. És molt fort, eh? Héctor López Bofill, Oriol Bertran, Elisenda Pelosia, creadora de Solidaritat, la foten a dit a portar l'ANSE. A dit perquè la treuen molt a TV3 i després la gent vota el que veu a TV3, eh? Llavors, hem de ser ultrarrespectuosos amb tothom. Perquè això no és una empresa ni és un equip de futbol que podem triar l'equip. El nostre equip és la gent de Catalunya. I llavors, és el nostre equip. I el que hi ha, si això fos per perdre, no, clar, és que no, però és que, sí, però és que no sé si és el vostre cas, eh? I pot haver famílies que siguin monocolor amb això, però jo, algunes de les persones que més estimo estan de l'altra banda amb això. No, però això estem absolutament d'acord. Però el tema és que hi ha una cosa, l'hem explicat altres vegades i a veure com ho explico. Tenim més responsabilitat els desperts que els altres, perquè si no estàs despert no se't pot exigir. No sé si m'explico. Si tu estàs despert i li estàs parlant a... És que no sigui un exemple agafar, però no em vull agafar cap de pejoratiu, eh? Estàs parlant amb el teu germà que està dormint, eh? No he dit ni en coma, ni en una secta, ni drogat, he dit dormint, eh? Qualsevol cosa que passi, ell no la veurà perquè està dormint i tu la veuràs perquè estàs despert. Si intenten robar, si se'n va la llum, si qualsevol cosa, t'ho hauràs de menjar tu. I tu tens la càrrega de despertar-lo amb ell quan toqui. El que no podrà ell adormir-te a tu. El que està dormit no et podrà dormir a tu, no? Però el que està despert pot despertar l'altre. Per tant, tenim aquesta càrrega. I és una càrrega que és dura. Jo ahir a la tarda estava angoixat. Estava angoixat sobre el tema del tema de la pressió sobre obligar els que no es volen vacunar. Em sembla aberrant. I em sembla que els paral·lelismes amb el que pugui ser, per exemple, l'Alemanya nazi són totals. Perquè han fet molta por a la gent i hi ha
Si ens estan plantejant que, suposant que fos cert que ja, això ja vol dir empassar-se molta cosa, però que si la vacuna garantís no sé què, llavors aniríem a pena de mort sobre tots els delinqüents perquè hi ha el perill que puguin tornar a delinquir. No? És que em sembla que és un perill, el camí emprès, si es pot dir emprès, és d'un perill... Sí, però és igual, perquè estarien... Ho sé, eh? I és la línia de Lluís i en parlem. Però no necessiten estar doblement cabrejats perquè el cabreig de saber una de les dues coses és suficient. No, vull dir que sé que és la línia de Lluís, que no és necessàriament la nostra. Però jo tinc claríssim que hi arribarem abans pel tema procés, perquè l'altre els hi fa més por. I si amb el tema procés en 10 anys molta gent no s'ha despertat, amb el tema Covid que em porta un i mig i que els hi fa molta més por de morir-se, jo ho veig un factor 10 de dificultat anar-hi per aquell camí. Jo veig més fàcil... ho veig més fàcil... no, no... Bueno, doncs, doncs ens ha sortit entre tots la frase, però em sembla que no l'havia dit mai. Llavors, nosaltres hem de buscar la concòrdia. I això no vol dir que... Realment, a mi em dol veure gent superagressiva uns amb els altres. I no vull posar-me ara quin és més ni quin no n'és. Però no ens ho podem permetre. No ens ho podem permetre. Hi ha un grup de psicòpates que ens vol dividits. Sí, però... Mireu, ara em sembla que es diu l'excepció. Hi ha una novel·la sobre una ONG a Noruega, em sembla que és, que expliquen... Sí, però és molt difícil. Per això quan dèiem, oh, hauríem d'anar més ràpid. Estem fent una cosa que té una dificultat extrema. Ara m'he mogut. Té una dificultat extrema, perquè no sé quina sensació teniu, però cada cop anem a sectorialitzar més. L'oci, els partits, la televisió que veu cadascú, cada cop és més sectorial. Cada cop anem a nínxols, no? Esteu d'acord amb això o no? Estem d'acord que fa 20 anys hi havia menys partits i menys canals de televisió i menys opcions d'oci? Estem d'acord amb això? Que l'oci, la política, els mitjans de comunicació estan ara més fraccionats que fa 20 anys? I estaríem d'acord amb això? I estaríem d'acord que ara hi ha més atomització de mitjans de comunicació i de polítics? Necessito una resposta per continuar. Hi estem d'acord? No hi estem d'acord. Estem d'acord que vivim una situació on s'està atomitzant tot molt més. Bueno, els hi han acollonut o sí. Mínim això. Algú més em pot contestar si creieu que ara hi ha més atomització de les coses, no? El sí totalment va del que jo parlo, Pau. Llavors, això sol ja és una mostra de la immensa dificultat que té un projecte com Directe 68 que va contracorrent en això també. Perquè en un moment on tothom tendeix a veure canals temàtics, hi ha més opcions d'oci, hi ha partits molt més atomitzats, nosaltres hem d'ajuntar tothom amb un nivell d'unitat que no s'ha vist mai a Catalunya. Estem d'acord? Però ens és igual la dificultat perquè tenim la necessitat i l'urgència de fer la independència. Però hem de sentir orgull del que fem i estarem orgullós del que fem, trigarem el que trigarem, perquè no hi ha ningú més i no s'està fent enlloc més del món. Llavors, haver de fer una cosa que agrupi a tothom per fer la independència acceptant que ens han enganyat amb tot és la cosa segurament més difícil que s'hagi intentat a la història de la humanitat. Se m'entengui bé el que vaig a dir, eh? Se m'entengui bé el que vaig a dir. No ens comparem, eh? Em sembla extremadament més difícil fer el que ha de fer Directe 68, unint a tot l'independentisme, i estic segur que ho farem, eh? Unint tot l'independentisme per demostrar que els nostres ens han enganyat i fem la independència, em sembla molt més difícil que el que van fer Mandela i Gandhi.
No estem comparant persones, no estem parlant de medalles, no és a la gòlatra del David, val? Se'ns entengui. És molt més difícil, perquè anem contracorrent. El sistema ho sap, i per això el sistema ens divideix totes les vegades que pot. Totes les vegades que pot. Perdó, si el llibre de l'ONG Noruega, em sembla que es diu L'excepció, allà explica que només hi ha un 5% de gent que s'oposa a les dictadures genocides. La resta hi conviu. I té a veure amb el que estem vivint. Em sembla que es diu L'excepció. I diria que és noruec o danès, potser és danès. Però és interessant perquè és un thriller, que no us faré spoiler, però allà dona exemples, allà dona exemples d'això, de genocidis i de coses, i explica que és un grup minoritari sempre, però que és la inacció de la majoria, la que permet que es pugui matxacar la minoria que hi planta cara. Llavors, a mi el que em preocupa essencialment, que hi ha malvats que ens volen exterminar, que és duríssim això, però el problema és que hi ha massa gent que els hi ho permet. Diria que és danès el llibre, el vaig llegir fa anys i diria que es diu L'excepció. Val? I no... Fa anys. I no recordo més. Em sap greu posar-vos a la cirereta. D'acord? Per tant, no... Perdó, hosti... Hi ha una cosa que hem de dir. Mira, nosaltres ens hem d'organitzar més, ara se'ns ha tirat a sobre el mes. Nosaltres què hem de fer? Ens hem d'organitzar, però és que hi ha gent que entra i surt, és complicat. Perquè som poca gent que assumim agafar responsabilitats, d'acord? Hi ha molta gent fent molta feina, moltíssima gent fent molta feina, i l'agraïment és immens. Algunes persones fan feina que no ha de ser pública, per tant el reconeixement tampoc el pot ser, però és orgullós compartir equip. Sí, però no té a veure que siguin centenars de milions de persones, no. Perquè tens molt clar quins són els teus, quins són els altres. Resulta que tens una cosa que un dia o altre s'havia d'acabar, és contra natura, el teu enemic està a l'altra banda i hi ha diferències racials i de religió. Per tant, res a veure. És a dir, no res a veure. Aquí estem infiltrats, ocupats, jo diria que més temps del que van estar ells, i van moure, sí, però moure milions de persones perquè són més. Però no és una qüestió de quantitat, perquè a partir d'aquí seria xupat i indemnitzar un país petit, però no, perquè si és petit però només n'hi ha un de cada quatre d'aquell país que en són, no és una qüestió de quantitat d'habitants. És una qüestió de claredat dels equips. El problema a Catalunya no és de milions d'habitants. Perquè si Catalunya tingués molts més milions d'habitants, no. El tema és que ells tenien molts més habitants que els seus ocupants, cosa que aquí no es dona, per exemple. Val? Per tant, això no és idea meva només, és parlat amb altres persones rellevants del projecte. No hi ha color. Quan tu tens una metròpoli fent una ocupació que és percebuda com a ocupació pel món, que estan a l'altra banda del món, que a part hi ha hagut una guerra mundial que els ha afeblit moltíssim, diferent ètnicament, religiosament i de tot, la qüestió de la Índia era una qüestió de temps. Sí, doncs, bueno, és el paper que hem de fer. Hola, David, una abraçada molt gran. És una independència de l'estat espanyol, tot acabarà igual que... Sí, però no... Sí, però no, perquè el camí pel que hi anem... Però no pretenia ni... O sigui, no era ni posar medalles ni tenir raó, Albert, és... O sigui, la dificultat per mi fonamental que hi ha aquí és que els nostres no són els nostres. I això ho fa extremadament difícil. Això ho fa extremadament difícil. Bueno, és senzill. L'única manera que tenia Espanya d'impedir la independència de Catalunya era tenint-ho tot infiltrat, perquè si no ja seríem independents el 2014. O sigui, quan es posa en marxa el poble amb les consultes d'Arenys, l'única manera que tenia Espanya era col·locar els seus per impedir que fessin el que... Mira, en aquest fil hi ha 50 persones que en el lloc de Puigdemont haurien declarat la independència.
Llavors, ens han hagut d'enganyar. L'única manera per impedir la independència ha estat l'engany. Per tant, desmuntar l'engany porta a la independència. És un tema gairebé de lògica matemàtica. El que passa és que és qui li posa el cascavell al gat. Llavors, hi ha una frase, us ha agradat la frase de l'adormit i el tal i qual, però hi ha una cosa fonamental. Feu servir la primera persona del plural. Jo no escolto ja qui diu el que heu de fer, no. És el que hem de fer i us apunteu i ens ajudeu a fer-ho. Mira, nosaltres hi ha moltes coses que només les podem fer uns quants. Per què? Perquè ens han assignat la responsabilitat i perquè estem aquí des del principi i sabem tot el que passa. Que és anar a negociar amb segons qui, fer segons què, diguem, més off the record. Però animeu-vos a militar, animeu-vos a organitzar coses a la vostra zona, animeu-vos a actuar en el vostre àmbit, agafeu la responsabilitat a les vostres mans, sigueu líders. Teniu un munt de materials. O sigui, per entendre'ns, algú podria organitzar un visionat de la mentida i debatre sense que no hi hagués ningú de junta. Però feu servir la primera persona del plural. És bastant descoratjador perquè aquí hi ha gent que hi ha posat de tot fa molts anys. Quan feu servir la primera persona o la segona persona del plural és desanimador. Però no, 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 que no anava de mèrit, eh? Era una qüestió de comprensió de la situació. Precisament per sentir-nos orgullosos del que entre tots estem fent i farem. No per, ai, que aneu molt a poc a poc. No, hem d'estar orgullosos tots del que estem fent i farem perquè l'enemic considerava que era impossible. I quan gairebé m'assassinen ara fa 5 anys, es pensaven que era impossible del tot. No per res. Perquè tenim la informació i perquè el que ens van fer a nosaltres demostra que nosaltres som independentistes i ells no. El que ens han fet els de Directe 68 demostra que som una amenaça. Perquè si no fóssim una amenaça no ens trinxarien les webs, no haurien intentat assassinar-me i no tindríem la censura criminal que tenim. Espanya té clar que Directe 68 és l'única manera que fem la independència. Llavors, si molta gent pensa que Espanya són imbècils i Espanya té clar que Directe 61 és l'única manera de fer la independència, amb ser igual que és Espanya, els independentistes tinguin igual de clar que l'estat espanyol que l'única via a la independència és Directe 68, amb això tan senzill guanyarem, farem la independència i farem el millor país del món. M'ho he passat molt bé. Espero que us animeu a venir tots els que pugueu. Apunteu-vos, si el Xavi pot tornar a penjar l'enllaç. Ens podreu saludar personalment. Qui no el tingui podrà tenir el llibre, en portarem alguns allà. Qui vulgui fer l'acte de militant, qui vulgui anar a fer un entrepà després. Pell de gallina era, eh? Era pell de gallina, no carn de gallina, eh? M'ho passo molt bé. Ara seguirem treballant una miqueta més, no gaire més, perquè és hora de plegar. Ho estem fent i entre tots ho farem. Entre tots ho estem fent i ho farem. Vinga, bona nit. Senyals d'estar cansats. És el que ells voldrien, no ho veuran. Vestim-nos de baix a dalt i estem a punt. Vestim-nos de dalt a baix i